Amb la conferència Introducció al gènere de la tragèdia grega es dona aquest dimarts el tret de sortida a una nova edició de la Tardor Literària de Tarragona, una programació que s'allargarà fins al mes de gener i en què els llibres i la literatura, amb especial atenció al talent del territori, ompliran la ciutat d'activitats. Noms com el de Josep Maria Pujol o Montserrat Abelló tornaran a ser protagonistes d'un programa que també inclourà nombroses presentacions de llibres, entre ells alguns dels guardonats en els darrers Premis Literaris Ciutat de Tarragona. Seguint els principis que guien l'activitat de la Casa de les Lletres, com són la preservació del patrimoni literari, el suport a la creació literària i el foment de la lectura, presentem un programa farcit d'una trentena d'actes i que compta amb la complicitat de fins a 40 entitats de la nostra ciutat. I una altra de les personalitats destacades serà la de l'escriptora Olga Xirinacs. El 5 de novembre es presentarà una ruta literària al voltant de la seva figura a càrrec de l'escriptor i filòleg Llorenç Soldevila. Xirinacs hauria d'haver presentat a la ciutat la passada setmana el seu llibre Blau Marí, tot i que aquesta es va haver d'ajornar. Una nova publicació, la 87a de la seva trajectòria, que se centra en contes de caire mariner. A mi m'ha fet molta il·lusió retrobar-lo després de tants anys. Són contes mariners, contes de mar. Si algun dia vaig al Serrallo ja explicaré, perquè tinc molts dibuixos d'allà del Serrallo i que estava jo molt implicada aleshores amb el Serrallo. Una nova edició de la Tardor Literària que tindrà molt present la figura de la gestora cultural Teresa León, desapareguda ara fa poques setmanes després de ser un pilar fonamental de la Casa de les Lletres durant les darreres dècades.